La penya Blaugrana de Cardedeu celebra els seus 60 anys de vida, un aniversari que l'entitat ha volgut celebrar en diversos actes per donar a conèixer una mica tant les activitats que fan com a penya com molts altres projectes del Club Blaugrana. Un dels actes centrals al voltant d'aquest aniversari ha estat la conferència que la monja dominicana i activista cristiana, Sor Lucía Caram, ha ofert al Teatre Auditori amb l'objectiu de donar a conèixer el projecte Invulnerables per la lluita contra la pobresa. Fa uns anys vaig començar el programa Invulnerables de la mà de l'obra social La Caixa i amb el suport de la Fundació del Futbol Club Barcelona, estic en la Fundació, molt amb l'impuls de les penyes. Això va néixer també en un congrés mundial de penyes en el que vaig explicar que en aquell moment el Barça i les penyes estaven molt neguitosos perquè no podien fitxar per la Masia. Però la meva gran preocupació és la gran masia que hi ha a tot l'estat espanyol i a Catalunya de nens que no poden jugar de titulars en el partit de la vida. El projecte està promogut pel Club Blaugrana i Sor Lucía Caram és la seva cara visible com a membre de la Fundació Rosa Oriol, una de les entitats impulsores del projecte, juntament al Departament de Benestar i Família i l'obra social La Caixa. Si tots fem alguna cosa pels més vulnerables i pels nens, jo crec que tots esdevindrem invulnerables, no? Per tant, avui estic per explicar aquest projecte, per demanar que la gent continuï sumant-se i perquè si volem construir un país on tothom li mereixi la pena viure, hem d'apostar per la infància, perquè si no tenim pa per avui i fam per demà. I avui els nens estan penalitzats. Per tant, volem que els nens avui siguin nens perquè puguin ser això que vulguin ser i perquè garanteixin també el nostre futur. Penya ha aprofitat també per recordar què significa ser penyista més enllà de poder gaudir junts de l'esport i del Barça, implicant-se en àmbits socials i col·laborant amb empreses inclusives com ho fan actualment amb l'associació ISOM.